Del Grupo Compromís sobre censura de la gestión del expresidente de Feria Valencia. Senyora alcaldessa, senyors i senyors regidors, després del debat anterior, la veritat és que m'he de concentrar per a no marejar-me. Començaré la meva intervenció explicant el perquè de les propostes d'acord d'aquesta moció. En elles demanem a la presidenta del Patronat de Fira València, que no és altra que la senyora Barberà, alcaldessa de la nostra ciutat, que demane una auditoria forense dels 13 anys de gestió del senyor Català, a qui ella mateixa va nomenar, i dos, demanem una comissió d'investigació a l'Ajuntament per estudiar les responsabilitats polítiques de la roïna gestió firal. La duríssima crisi econòmica que patim des de finals de l'any 2007 està tenint unes repercussions en la població de dimensions encara difícils de mesurar, a més dels nombrosos casos de corrupció que apareixen amb més freqüència del que caldria. I tot això ens porta a afirmar sense risc de caure en l'exageració que el sistema democràtic està en perill. És, per tant, una obligació per a nosaltres, els que avui ens trobem reunits així en este plenari, donar algunes respostes. No es poden demanar més sacrificis als ciutadans mentre els responsables polítics fer com si no passara res o mirar cap a un altre costat. Hem perdut el sistema financer valencià i d'ací uns dies, com sembla ser que s'acaba de ratificar, vostès tancaran Radiotelevisió Valenciana, el president del Consell d'Administració del qual era fins fa poc un regidor d'aquesta corporació. Vostès em diran que això no és competència municipal i tenen part de raó, però no en el cas de Fira València, una institució centenària que ha jugat un paper clau en el dinamisme de l'economia valenciana i que avui en dia es troba en una situació terminal. És sabut que el ja expresident de Fira València directament el va escollir vostè, senyora Barberà, i en contra del criteri majoritari dels sectors empresarials del moment. Vostè també va ser la impulsora i responsable principal del projecte d'ampliació de la fira, que va costar molts milions d'euros i que es va fer amb una desviació del 113%. Partíem de 300 i ens acaba costant 640 milions d'euros. Les obres de l'ampliació van ser realitzades per diferents UTEs on destaquen empreses implicades en distints casos de corrupció, el cas Gürtel, Brugal, i alguna d'elles apareix en el llistat de donants al Partit Popular segons els papers del senyor Bárcenas. No creuen que això també valdria la pena investigar-ho? Al mateix temps que s'executaven les obres, començó una política amb l'objectiu de duplicar la plantilla d'empleats i, contràriament a tota lògica empresarial, augmentaven les contratacions amb empreses externes com ara Gulberri Bombadil, qui l'1 de juliol de 2009 començà facturant 18.000 euros mensuals, 24.500 el segon i 31.000 euros mensuals el tercer. Amb Capital Energy REIT SL, el 30 d'agost de 2010 es va signar un contracte i se li va pagar per això 125.000 euros. Amb l'empresa Orange Market sembla que es signaren contractes en 2008 per import de 800.000 i 300.000 euros. L'any 2009, els directius de Fira València presentaven els seus comptes en concepte de dietes i despeses reembolsables la quantitat de més de 227.000 euros. Vostès cediren quasi gratuïtament durant 4 anys el recinte de la Fira per a la celebració del Campus Party l'any 2006. La pròpia entitat organitzadora reconeixia deure a Fira València més de 88.000 euros. Malgrat este regal, Fira València no apareixia com a sponsor de l'acte. No sabem si a hores d'ara hem cobrat. De l'any 2007 i 2008 tampoc no en sabem res. No estaria tan bé tindre aquesta informació? Al mateix 2008, el Partit Popular va organitzar el seu 16è congrés que va triar a Mariano Rajoy com a secretari general a Fira València. El congrés el va organitzar l'empresa Orange Market. A dia d'avui,
El Partit Popular no sabem si ha pagat la factura de Fira València per un import de 568.000 euros. Senyora Barberà, podria aclarir-m'ho això vostè? Aquesta frívola gestió l'han acabat pagant els de sempre, els treballadors que van ser despatxats a través d'un ERO que afectà 106 dels 320 treballadors que arribaren a haver i també els centenars d'empreses valencianes proveïdores de la fira, arquitectes, electricistes, dissenyadors, muntadors, impremtes, publicitat, comunicació, agències de viatge, hotels, restaurants, taxistes, molts d'ells de la ciutat de València, que han hagut de tirar els seus treballadors al carrer o fins i tot algunes d'elles tancar. Senyores i senyors regidors, estic acabant, senyora alcaldessa, si estan per la transparència, si volen demostrar a les clares a la ciutadania que estan per una altra manera de fer, si volen apostar per l'acostament i la recuperació de la confiança dels ciutadans en els polítics, per favor, voten a favor aquesta moció. Moltes gràcies. Señor Balseta. Muchas gracias, señora alcaldesa, señores concejales, señoras concejalas. Muy brevemente, anunciar que el Grupo Municipal Socialista vamos a votar a favor de la moción que presenta Compromís, con los mismos argumentos que ya dijimos, ya explicamos y además estaban en el cuerpo de la moción que presentamos solo hace unos pocos meses, en julio de este mismo año. Allí, en una de las propuestas de acuerdo, ya decíamos que se promoviera el relevo en la dirección de la entidad y finalmente el tiempo pues, nos ha dado la razón. Muchas gracias. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Mire, señora Castillo, por mucho que usted intente tergiversar las cosas, pues no son así. ¿Sí? També hem conegut com el partit, ara no s'atreveix a dir no ha pagat, creguem que no, vale. Creguem que el pressupost, mire, els comptes de la fira estan on tenen que estar i no depenen, a més, de la presidenta del patronat. Els comptes de la fira estan, segons diu la llei, és dir, la normativa de la Generalitat, article 5 del decret 40/1998, 31 de març, sobre fires comercials de la Comunitat Valenciana, estan en la Conselleria d'Indústria, que és on toca, i van ser remeses el 22 de juliol del 2013. Vostè diu això sí, perquè no tenia altra cosa millor que fer i li agrada enredar. Però mire, la presidenta del patronat no té res que veure en els comptes de la fira. La representació de l'Ajuntament és minoritària. Els òrgans de govern de la fira estan majoritàriament per el sector privat i per la Generalitat. I això, que tant es preocupa a vostès moltes vegades de que si ho diu no sé qui o ho diu no sé qui altre, si s'hagueren molestat en veure el que diu la intervenció general de l'Estat i el Tribunal de Comptes, no clavaria vostè la pata conforme està clavant-la en aquest moment. Perquè la fira de mostres té tant de veure en l'Ajuntament com el port, una cosa pareguda, que depèn de ports de l'Estat, exactament igual. I l'alcaldessa també està representant a la ciutat de València, com estic jo. Però mire que casualitat. Jo sóc el vicepresident primer de la fira. Quan el senyor Català ha demanat ser rellevat per circumstàncies personals, no perquè ningú hagi dit no sé què, perquè té que dedicar-se a la seva empresa i estava llevant-li temps en el tema. Sí, claro, señor Calabuig, claro que sí. Porque cuando uno tiene un negocio privado y las circunstancias económicas son las que son, tiene la obligación, para defender a sus trabajadores y a su empresa, de dedicarse plenamente allí y ceder el puesto en un sitio público en donde no tiene nada que ver. Señor Calabuig, como ha defendido a la feria en todo momento, le guste a usted o no le guste, señor Calabuig, le guste o no le guste. Y la ampliación de la feria fue absolutamente necesaria en su momento, para poder competir. Lo que pasa es que ustedes tienen una visión microscópica. Miren ustedes las ferias de Europa, como la feria de Frankfurt, por ejemplo, las dimensiones y la categoría que tienen. Y aquí
estamos defendiendo la primera feria de España, pero eso a ustedes les importa un bledo, porque les preocupa únicamente el ver cómo demonio enlazan el que el señor Catalá ha dimitido para pedir las cuentas que no tienen por qué estar aquí, que están depositadas donde corresponde por ley, en el organismo público correspondiente y al cual podrían ustedes pedir cuenta en las Cortes y no lo han hecho. Porque vienen aquí, ¿a qué, señora Castillo? A armar su bollo, hombre, a armar su bollo. Esa es la única realidad. Por lo tanto, miren ustedes. Si quieren ustedes respaldar la moción de la señora Castillo, están en su perfecto derecho, me parece muy bien, cada uno puede hacer el ridículo como quiera, incluso en colectivo. Pero la realidad es que ni se le puede exigir a la presidenta del patronato, porque no corresponde, y lo de pedir una comisión de investigación en el ayuntamiento que estudie las responsabilidades de la mala gestión de la institución ferial, oiga, o las del puerto, o las del aeropuerto, o las de la FOR, ¿por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no? También las podemos pedir, por pedir que no quede. Ahora, por disparates que tampoco quede. Yo les rogaría, señora Castillo, señores del Grupo Compromís, que aprendan de una vez por todas cuál es el marco legal en el que vivimos y no en el ilegal en que ustedes quieren vivir, que es otro distinto y que muchas veces no es respetuoso con la ley. Y antes se enorgullecía el señor Ribó de decirlo, porque cuando la ley no les gusta, se la saltan y les da igual. Y les da igual. Ese es su respeto por las instituciones democráticas y por la legalidad que las debe de regir. Y esta es una muestra más, señora Castillo. Por lo tanto, pueden ustedes pedir lo que quieran, pero yo les ruego que cuando lo pidan, se lean la legislación y les pidan con arreglo a ley. Y no vengan aquí de avalentaors a fer la seva història i a contar la seva novel·la, que no té res a veure en este Ajuntament. Quan acabi la legislatura me passa la factura de tot el que jo he de presa sí, perquè vaig començar no sabia de res, ara ja és que no m'ho acabo d'entendre bé. Mire, la llei no se la saltem. Els que tenen imputats són vostès, nosaltres encara no en tenim cap, potser a lo millor en el futur, però en aquests moments els que tenen imputats són vostès. De la FOR no demanes comptes perquè és una empresa privada i a la FOR, i a la Fira i a l'aeroport i al port, que estaria molt bé, podria demanar-li-la perquè hi ha representació municipal i a mi me preocupa que la meva alcaldessa, que és presidenta de l'institució ferial, se la puga relacionar en una administració que no està la correcta, perquè si la dimensió de la Fira no és el problema serà la gestió del seu president, que ha tardat 13 anys en anar-se'n, que se n'haguera anat abans i se n'haguem estalviat alguns diners. Clar que jo dic que pregunte, perquè jo vull saber i demane informació i no se me dona. Jo no sé algunes coses i per això no les afirme, senzillament les pregunte i davant la pregunta no obtinc resposta. I el que vull és que canvie la política de l'opositat per la de la transparència, perquè quin problema hi ha si tot està clar i nítid de fer una informació pública de com s'ha arribat a aquesta situació. Estaria bonico fer-ho en aquest Ajuntament. I després, en fi, si jo estiguera en una entitat de forma minoritària, no sé si acceptaria la presidència, perquè se suposa que el president és aquell que té l'autoritat i, per tant, no pot arguir que jo no sé més i no dic més perquè tinc representació minoritària. No val, i l'argument és incorrecte, senyor Grau. Moltes gràcies. Mire, senyora Castillo, si el senyor Català se n'hagués anat el primer any i n'hagueren posat uno de vostès, possiblement ja tindrien un imputat. Això per començar. Però mire, per altra banda, li ha de dir una cosa, senyora Castillo. Ixa curiositat, ixa transparència que vostè manifesta, la té que manifestar on toca i no on no toca. És com si jo sí li estiguera preguntant per els pressupostos de l'Ajuntament de Guadalajara. Pues no toca, senyora Castillo, no toca. I que vostè siga tan ignorant com per dir que perquè no és majoritària, perquè de la presidència, doncs mira, perquè ho diuen els estatuts, de la Fira. I com ho diuen els estatuts, doncs se complixen. El que passa és que vostè va al seu antoix i entonces ara li pareix
que així no hi ha transparència perquè l'entoix que a vostè se li ha ocorrit presentar així que no toca, no li el contesten. Doncs mire vostè, més transparent que aquest Ajuntament, ja m'agradaria a mi que em presentaren vostès algun. Uno sol és on governen. Uno, més transparent que este, i on l'oposició tinga més informació i més participació. Això m'agradaria a mi que ho feren vostès. Perquè, mire, senyor Ribó, vaig a recordar-li una cosa, ja que parlem de coses que no tenen res a veure així. No fa molt, vostè dia que treballaven, o la senyora Castillo, no recordo qui era, que treballaven 13 persones en la societat Cabanyal i que cobraven no sé quant. 13 persones. El seu grup, només en assessors, cobra més. I això és la seva gestió. Gràcies. Vamos a votar, por favor. Vamos a ver si volvemos a tomar el tono normal. Y vamos a votar la moción 27. ¿Votos a favor de la moción? ¿Votos en contra? Se rechaza la moción.